el clima està canviant i realment doncs tota aquesta successió de fenòmens que s'han vist els, bueno, ja no només el 2010, sinó en els últims anys o en l'última dècada, doncs són símptomes, són indicis de que el clima està canviant. Una resposta lineal d'un científic que et digui, escolta, aquestes esllavissades i aquests monsons són linealment una resposta al canvi climàtic, això difícilment es pot dir, perquè no hi ha aquesta linealitat. Tot fa preveure de que la freqüència d'aquests fenòmens extrems sigui augmenti, és a dir, que siguin més sovint el que patim aquests fenòmens. Que sempre els pateixi en una mateixa zona, no. Es aniran patint doncs, a diferents zones del planeta. És una manifestació, sobretot aquests pics de temperatura, sense precedents històrics, són ja una manifestació d'aquest canvi climàtic. Nosaltres en diem més un canvi global, que té en compte factors climàtics, però també de canvis durs. No hi ha tanta retirada d'arbres a la taigà en aquests moments i per tant, hi ha més massa, hi ha més càrrega de combustible, diguem-ne, no? O sigui, per tant, que respon al fenomen del canvi global, això segur.